Punt tàctil. Cap de noi. Aquest fragment d'escultura representa el cap d'un noi o d'angelet. És una reproducció d'una obra original datada entre el 1720 i el 1750 i atribuïda a l'escultor manresà Josep Sunyer i Raurell, 1673-1751. El bust, elaborat en alabastre sense policromar, mostra un rostre infantil de faccions dolces i arrodonides, amb una expressió serena i lleugerament melangiosa. Els trets estan modelats amb una gran sensibilitat, les galtes plenes, els llavis suaument corbats i els ulls mig closos transmeten una sensació de calma i innocència. Els cabells, tractats amb un treball minuciós i ple de moviment, formen rínxols que emmarquen el rostre i aporten dinamisme a la composició. Malgrat el pas del temps i el desgast del material, l'escultura conserva una forta expressivitat i un excel·lent domini tècnic del volum. L'obra reflecteix plenament l'estil barroc tardà català, caracteritzat per la recerca de la naturalitat i l'expressivitat, dins una composició equilibrada. Sunyer i Raurell, un dels escultors més destacats de la seva època, va saber dotar les seves figures d'una dolçor i una humanitat que transcendien el simple ideal religiós, convertint-les en veritables exercicis de sensibilitat artística.